Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per connectar-vos en aquesta roda de premsa posterior a la Direcció Nacional del PDeCAT. Avui volíem traslladar-vos en aquesta roda de premsa una efemèride que es compleix demà. Demà és 14 de febrer, farà exactament 2 anys de les últimes eleccions al Parlament de Catalunya i volíem fer balanç també d'en quin punt es troba el país després d'aquests 2 anys de legislatura. Bé, el cert és que la realitat de l'actualitat política creiem que fa més necessària que mai l'existència d'una força com el PDeCAT a la política catalana. La realitat d'aquests 2 anys de legislatura són les de hi ha 2 governs, d'un govern trencat i la confecció d'un altre govern, i si un mira l'activitat legislativa del Parlament de Catalunya, doncs el cert és que, malgrat la pàgina web del Parlament indica que es van fer al voltant de 733 lleis en 40 anys d'història del Parlament, en aquests 2 últims anys, aquests 733 lleis en 40 anys seria una mitjana de 8 lleis anuals i, en canvi, en aquests 2 últims anys, com a molt, s'han fet 13 lleis en aquests 2 anys de legislatura. Per tant, un govern que ha hagut de reformular-se al llarg de mitja legislatura i un Parlament de Catalunya que no és capaç de tenir la producció legislativa, la producció de lleis que havia tingut històricament. I és en aquest punt on veiem que la legislatura no ha acabat d'arrencar, no ha acabat de tenir solvència, no ha acabat de tenir projecció, i per això creiem que el PDeCAT, que l'espai que representa el PDeCAT, continua sent més necessari que mai en el país. També perquè determinats valors que nosaltres representem en el que és la nostra trajectòria política, com és el fet de baixar impostos, tothom sap que som ferms partidaris d'eliminar l'impost de successions, no van renyits amb el compromís social, amb l'activitat i el compromís social, com també en l'àmbit de les infraestructures, que és possible perfectament desenvolupar les infraestructures tenint també un alt respecte pel medi ambient, o l'aposta sincera pel talent, per les persones, per les empreses, generant una administració pública que sigui facilitadora, que entengui la col·laboració público-privada com un cas d'èxit, per exemple, amb l'escola concertada, o que es posi entre ceia i ceia la lluita contra la burocràcia que molt sovint pateixen els ciutadans. Una força política de centre que aposti per la seguretat, per l'ordre, per la capitalitat de Barcelona combinada també amb l'equilibri territorial, doncs són alguns valors propis i molt identificatius del que representa el PDeCAT, del que representa el llegat de Convergència i Unió, d'aquest espai ciu que nosaltres reivindiquem i que sincerament creiem que són més necessaris que mai en el Parlament de Catalunya i en la política catalana. És per aquest motiu que nosaltres continuem compromesos a continuar endavant en la nostra tasca política, a creure que, en definitiva, des del centre polític és on es poden articular aquests valors, on es pot arribar a acords des del pragmatisme, entenent que hi ha diferents visions i diferents partits polítics, però que per avançar és necessari tenir la capacitat d'entesa i capacitat de diàleg, i que, evidentment, que hi ha un espai per la radicalitat, però per la radicalitat des de la perspectiva de la radicalitat democràtica, la radicalitat en la convicció dels plantejaments propis per poder interactuar amb els altres i per poder debatre les qüestions, però que, en definitiva, fer política es tracta d'avançar i sota aquestes premisses tan sòlides que us deia abans, la voluntat de baixar impostos, el compromís social, avançar en infraestructures però respectar el medi ambient, l'administració pública facilitadora i no burocràtica, el concepte d'ordre, doncs són elements que creiem que fan encara més necessària que mai la presència d'una força política, d'un espai polític com el del PDeCAT, com el de Convergència i Unió, en el Parlament de Catalunya. És en aquest context, doncs, que en aquests 2 anys de legislatura passada, malauradament creiem que hi ha hagut una oportunitat perduda i el que ens referma a continuar exercint aquesta política que a vegades etiquetem com a política útil, que té els seus fruits, i quan jo dic que això és necessari que existeixi la política catalana i existeixi en el Parlament de Catalunya, la veritat és que creiem que és necessari perquè també tenim algunes alarmes, algunes senyals que ens indiquen la necessitat d'aquesta realitat. Una primera realitat en aquest sentit és la feina que molt sovint us expliquem que fan els diputats del PDeCAT a Madrid, buscant aquella connexió amb la societat civil, buscant aquelles necessitats per canviar lleis que transformin la vida de la gent, o l'altra és la realitat de les diferents llistes municipals que continuem articulant i articulant perquè en els partits avui representats en el Parlament de Catalunya encara hi ha molta gent, molts municipis, moltes iniciatives que no s'hi senten representades i que troben en aquest espai polític
la manera d'articular projectes municipals en el futur. Volíem, sens dubte, traslladar-vos aquesta reflexió en una actualitat política molt heterogènia, però que avui sí que tocava fer una reflexió d'aquests 2 anys de legislatura i un balanç de la legislatura que no és, des de la perspectiva del Parlament, el Parlament més productiu a l'hora d'aprovar lleis en els últims anys, ni tampoc la legislatura de més èxit en quant a projectes, en quant a estabilitat, que puguin ser l'eina perquè la política permeti avançar al país. A partir d'aquí, si hi ha alguna qüestió o una pregunta, estaré encantat de contestar-la. Hi ha una pregunta d'en Santi Sánchez, diu: el PDeCAT es va fixar l'última setmana de gener com a data límit per decidir la seva fórmula per concórrer a les eleccions municipals. En quin estat es troben les converses amb Simetries? Vam situar, efectivament, finals de gener, principis de febrer. Les converses es segueixen produint. A vegades, doncs, els límits temporals també s'ha de tenir flexibilitat, allò que dèiem, s'ha de tenir convicció, s'ha de tenir fermesa en les conviccions, però també pragmatisme i capacitat d'entendre els altres. La realitat és que les converses estan vives, que segueixen produint-se, i és cert que vam fixar a finals de gener, principis de febrer, però que això, com us he dit en alguna altra roda de premsa, doncs ho acabarem tancant en un sentit o un altre en un període molt curt de temps i us ho anunciarem per descomptat, el resultat de tot plegat. Si s'ha de fer alguna reflexió és que se segueix avançant, però encara no hi ha resultat final. En cas que no hi hagi acord en Simetries, presentaran candidatura en solitari a Barcelona. Bé, el cert... Perdó, és una pregunta de Joan Bota. El cert és que ara mateix l'escenari en el que ens trobem és en el d'acabar aquestes negociacions i culminar-les amb èxit o culminar-les sense acord. Per tant, fer algun tipus de declaració ara sobre aquesta qüestió jo crec que no ajudaria al clima d'aquestes negociacions que continuen vives. I, per tant, jo crec que ara la nostra línia de treball és acabar aquestes converses i poder-vos traslladar el més aviat possible quin és el resultat final. Contempla l'opció de no presentar-se a Barcelona? No, el cert és que el PDeCAT, com sabeu, té una estratègia municipalista. És una pregunta, perdó, de Santi Sánchez, que si contemplem l'opció de no presentar-nos a Barcelona, el PDeCAT, com sabeu, ha teixit un projecte municipalista per a aquestes eleccions municipals amb la construcció de diferents plataformes o iniciatives molt vinculades en caràcter municipal. L'aposta que pugui ser en Xavier Trias, com a ell, Xavier Trias, una candidatura per Barcelona, doncs podria encaixar amb aquesta línia estratègica i, per tant, la nostra línia estratègica que a les municipals està clara. El PDeCAT, com sabeu, té els drets electorals, els exercirà perquè, com a força política que us deia abans, que creiem que el país necessita, doncs nosaltres no renunciarem a cap espai que ens pugui ser propi en successives conteses electorals. No sé si hi ha alguna altra qüestió. Doncs molt bé, diria que no. Doncs si no hi ha més qüestions, us agraeixo l'assistència i que passeu bon dia. Moltes gràcies.